A l'Anna, que la tinc a l'altra punta, i a mi ens agradaria agrair-vos que estigui tothom aquí, tanta gent. I ens agrada perquè estem acostumats a venir en els territoris, a Taradell, a Palau, a Creixell, al Vendrell, a Mollerussa i on toqui, i és un dia que almenys us deixem que vingueu una mica com si fos a casa nostra, és una de les cases nostres, l'altra la tenim a la Ciutat de la Justícia, i per tant estem molt agraïts que vingueu i que vingueu de tan lluny, vull dir, i que sigui un esforç. I us ho agraïm aquest any, a més perquè a sobre us hem fet una mala jugada, que és que vam començar posant dient que vindríem el dia 5 de novembre, després el tararí, després no ho sabem, no ho tenim clar, el tríptic va arribar dues setmanes i us heu pogut començar a apuntar. Si és que sabíeu que us fèieu, realment molt cap al final, i ens toca demanar-nos disculpes per aquest mareig que us hem fet. No era intencionat, però sí que pensàvem que valia la pena trobar un dia on ja tinguéssim tots els deures fets i, per tant, tenir clar el contingut de la jornada, i és el que ens ho ha fet retreçar una mica. Avui per nosaltres és la finalització d'una etapa de 4 anys i que allà al gener del 2010, quan vam començar aquesta etapa, o sigui, encara ens queden uns dies pels 4 anys, teníem molt clar que començar amb una primera experiència, una primera comunitat de pràctiques, que tindríem un producte, la GRAM, la Guia de Reparació a l'Àmbit Municipal, i estàvem segurs de treure-la. I la vam treure, i la vam presentar en unes jornades. El que no estàvem tan convençuts i no teníem gens clar és que acabaríem avui amb tota aquesta resta de coses que hem fet tots aquests anys, amb la comunitat del CERCA, a la recerca de resolució de conflictes amb adolescents, o els cercadors, aquesta mena de joc de paraules que no sabíem si era la segona part del grup CERCA o si era cercadors, anem buscant aviam què fem amb aquests joves. Val? Això sí que no ho teníem clar. El que sí que és cert és que l'any passat, a l'acabar la jornada, vam dir que per aquestes dates us portaríem el llibre que recollís tot el que hem fet amb aquests anys amb aquestes tres comunitats de pràctiques, i encara que sigui quasi a finals de desembre, ja perquè no ens quedaven més dies per acabar i apurar l'any, doncs sí que l'hem presentat, i el que farem avui és presentar-vos, almenys perquè veieu que existeix, la portada és la que teniu aquí. D'acord? El que farem serà, en aquesta taula, després en tindrem una altra, però en aquesta taula el que teníem ganes és de fer-vos un petit repàs del que hem fet, i per això m'acompanyen, entre l'Anna i jo, quatre persones que us les presento. Tinc al costat a l'Olívia, ara la tenia apuntada primer la Berta, però tinc al costat a l'Olívia, que és educadora de Collbató, que per quan llegiu el llibre, que ja heu tingut determinats tasts, ella és la que va escriure la història de l'art clandestí, que és la primera història del dia a dia que trobareu en el llibre, val? És de Collbató. Després està la Berta Cano. La Berta Cano és treballadora social de Santa Cristina d'Aro, que ella, junt amb la Cristina Casas i el Paco Escámez, que també són de Santa Cristina, doncs van estar a la primera comunitat de pràctiques amb la guia de reparació, però ens van fer també una història del dia a dia, i perquè la ubiqueu, és l'última. No tenen més significat primeres i últimes, però perquè les busqueu. Més enllà al costat de l'Anna, i aquest sí que el vull dir amb ordre, hi ha l'Òscar Gallinat, que és educador de Mollerussa, que junt amb la Montse Ruiz han estat treballant. Ell té una particularitat, que és la persona que l'hem tingut sempre i que ha estat des del gener del 2010 fins ara treballant amb la guia de reparació, amb les històries del dia a dia, amb les reflexions, amb tot l'espai, i que per tant això ens permet donar una visió, doncs, global de la situació, i per això ens interessava que estigués aquí. Ell, amb la Montse, ens va escriure la segona història, que és el de professional a víctima. Realment val la pena llegir. I aquí faig una petita aturada, perquè ells tres són les representants del treball que hem fet aquests anys. No els demanarem que ens expliquin tot el que han aportat al llibre, però sí que ens puguin fer una petita valoració de com han anat, què els ha aportat, si ha servit d'algú. Després tenim a la Sara Repiso. La Sara Repiso és de Justícia, és la tècnica de medi obert del Baix Penedès i part del Tarragonès, de la demarcació de Tarragona. Val? Ho dic perquè a vegades van canviant una mica. I és una persona que està col·laborant molt amb nosaltres, o nosaltres col·laborem amb ella, perquè ella va començar al Vendrell, a Calafella, a Altafulla, on hem coincidit, i que ha treballat molt el tema de la transversalitat, del treball en xarxa. I sí que ens interessava, encara que no ha participat directament a la comunitat, sí que ha participat molt en el nostre programa de prevenció i mediació comunitària.
I amb ells els demanarem que reflexionem en aquesta hora i mitja que estarem aquí. Per començar a parlar, el que a mi m'agradaria, abans que res, fer-li un parell de preguntes, en farem una, després farem l'altra, a l'Olívia i a la Berta, que han estat en unes comunitats molt concretes, per deixar més endavant a l'Òscar i a la Sara que ens expliquin coses, però faig una pregunta a totes dues, que ens expliquin una mica, jo els demanaria que ens expliquin una mica què els ha representat estar en aquesta comunitat de pràctica, què els ha portat, què han fet, com ho han viscut, quines coses han treballat, una mica perquè ens donin la seva visió. Sí? Ens ho expliqueu? Comences tu, Berta? Ara. En el nostre cas, el fet de participar en una comunitat de pràctiques ens ha servit a nivell del municipi de Santa Cristina, bàsicament per conèixer altres experiències i finalment poder crear la nostra pròpia eina, no? Que ha sigut una comissió que està formada actualment per 3 membres, que és un policia local, un tècnic de joventut i una persona de serveis socials, que en aquest cas sóc jo. Doncs a través d'aquesta comissió el que fem és treballar tots els casos que ens arriben. El fet de poder treballar conjuntament aquestes 3 figures ens dona una visió molt àmplia i molt enriquidora del que pot ser el fet de proposar una acció reparadora a un jove o un grup de joves que ha passat alguna cosa o ha fet algun incident en el municipi o hi ha hagut alguna problemàtica, no? El que fa aquesta comissió en el nostre cas és ens reunim en un màxim de 2 dies des de que es produeix algun fet i proposem una activitat reparadora sempre de caire educatiu. Un referent d'aquesta comissió ho transmet tant als pares com als menors i de forma voluntària hi participen o no participen, depèn de, tot i que haig de dir que en tots els casos ens han participat. I d'aquesta manera el que oferim a través d'aquesta comissió és fer un treball que ofereixi un aprenentatge, bàsicament. No com ens havíem trobat en altres casos en què simplement s'acabava amb una denúncia o amb una multa, doncs ara oferim un treball més enllà, que ens pot oferir altres tipus d'aprenentatges. Bàsicament això. Olívia? Des de Coibató, la comunitat de pràctiques ha servit. Jo era la professional referent i a mi realment m'ha servit molt per aprofundir en el coneixement en aquest àmbit. També jo el que valoro més per això és el fet d'haver-me nodrit de les identitats dels diversos professionals i dels diversos territoris, cadascun amb les característiques que tenien, no? Tant a nivell de població, de volums de població, de professionals, de recursos, de problemàtiques, tot això m'ha enriquit molt, no? I veure també com d'alguna manera hi ha diferents, ens vam ajuntar professionals procedents de diverses disciplines i veure com tots sota el paraigües del diàleg podien donar respostes molt diverses, no? Tot això és un gran enriquiment. També la comunitat de pràctiques també per mi ha sigut un acompanyament en la tasca professional, no? Ha esdevingut una referència. Penseu que el nostre municipi és un municipi molt petit, de 4.000 i pocs habitants, i el nostre equip, nosaltres ho estem fent treballant tots aquests temes des de serveis socials. Llavors tenim un equip molt petit, molt reduït i poc especialitzat en aquest tema. Llavors, poder resoldre molts dubtes que anaven sorgint amb una experiència que era tan nova, perquè nosaltres vam començar fa aproximadament uns 3-4 anys implementant aquest tipus de projecte, i ha sigut una gran referència, no? On contrastar experiències, contrastar opinions, resoldre dubtes. I també una de les coses que a mi m'ha agradat molt, no? És aquest tipus de procés tan obert que implica la comunitat de pràctiques, on hi ha hagut un lideratge molt compartit i una participació molt compartida, on ha sigut tot el grup que hem construït plegats i ha estat un procés molt maco. Jo no vaig estar des del principi, però sí que ha estat un procés com molt evolutiu, no? On s'ha anat respectant l'evolució del grup, la maduració del grup, i s'han anat
passant per diferents etapes en funció una miqueta de les necessitats i del que anaven vivint i dels objectius que s'anaven plantejant i complint. No? Jo penso que la publicació que presentem avui és reflex, no, d'aquesta evolució, i hi ha diferents tipus de productes que espero que als nostres col·legues els hi sigui d'utilitat també. Bàsicament això. Quan nosaltres organitzem les comunitats de pràctiques, sobretot el que volen és aportar alguna cosa nova, i sobretot el que ens interessa és transformar coses, és canviar coses, i quan convidem a un municipi, a un ajuntament, a uns professionals a venir, és un interès sobretot d'intentar de fer coses diferents. I en aquest sentit jo m'agradaria fer-vos una pregunta, i és: tot aquest treball que hem fet, aquestes coses obertes, aquestes relacions amb la gent, aquest d'allò, si us ha transformat, si ha canviat cosa en el vostre municipi, a diferents nivells, pot ser des de cada un de vosaltres individualment o en l'equip on treballeu o en el municipi on treballeu. I ens interessaria saber en què heu canviat, quines dinàmiques, quins projectes podeu estar fent ara, o fins i tot quines coses han sortit malament o no han anat bé, perquè la idea també és a vegades treure de l'experiència si hem de fer modificacions, què us ha faltat. Què us ha canviat això? En el nostre cas, realment ens ha ensenyat una nova manera de treballar. Per nosaltres és una eina, ara imprescindible, perquè fins que nosaltres creem un grup on comencem a treballar plegats, doncs cada àrea o cada professional treballava d'una manera una mica fragmentada o parcel·lada, no? Llavors, el fet de poder reunir-nos diferents àrees i que, a més, en el nostre cas aquesta comissió ja sigui coneguda pel propi ajuntament i pels propis recursos municipals, és a dir, que ja estem integrats dins d'una xarxa, doncs ens ajuda a treballar de forma molt coordinada, que això ens ajuda a donar respostes de molta més qualitat, no?, del que veníem fent fins ara. En principi, bàsicament és això, o sigui, realment el fet d'ajuntar-nos a nosaltres ens fa treballar molt més fàcil. A l'hora de dedicar temps, potser això a vegades requereix una dedicació molt més àmplia, no? Però realment els resultats són bons i val la pena fer-ho. Bueno, a mi bàsicament m'ha portat molta reflexió, i penso que la reflexió és un punt molt important a l'hora d'aportar qualitat a les nostres intervencions. Jo, per mi és la utilitat més gran que ha tingut, no? Nosaltres, a partir de les experiències que vam recollir, ens vam fer la pregunta de dir, anem a buscar quines eines, quines estratègies, quines maneres de fer aporten l'element que fa que la paraula passi a ser diàleg, no? Que la paraula es transformi en diàleg, no? I penso que això, per mi és la utilitat més gran, val? Vam veure ràpidament que aquests elements estaven integrats d'alguna manera en el nostre ADN professional, no? I que els estàvem utilitzant de manera quasi bé intuïtiva amb el dia a dia. Només calia recollir-los, portar-los a la superfície, donar-los un bon lloc i la rellevància que es mereixien. Clar, llavors, en el moment que tu agafes aquests elements, li dones la importància que tenen i dius, els dones el lloc que tenen, d'alguna manera estàs millorant la intervenció, perquè comences a controlar més de quina manera pots fer un diàleg molt més efectiu. No sé, aspectes com l'escolta, escoltar no només amb les orelles, no, amb l'oïda, sinó amb altres sentits, per no donar per fet moltes interpretacions que tenen les persones que tenim al davant, per entendre motivacions, com observar, no, plantejar-nos com estem observant, veure més enllà de les necessitats expresses de la persona i comptar amb les seves capacitats, adonar-nos de les seves capacitats perquè la persona sigui capaç de confiar en ella, bàsicament, de que sigui capaç de construir en el procés propostes alternatives, no?
incloure molts protagonistes de la història, perquè si no, si no tenim en compte tots els protagonistes de la història, a més dels joves, veiem que després aquestes altres parts poden interferir en el procediment o en el procés de resolució del conflicte, no? Estic parlant, per exemple, dels pares, de com es gestionen les emocions dels pares o com les, com les gestiones per tal de poder fer un procés educatiu i que el procés no se'n vagi per altres llocs, no? Com fer vincles, no? Com fer vincles significatius amb els joves, tot això per mi ha pres una importància molt gran, la reflexió de com construïm la mirada cap als altres, de com ens plantegem una bona comunicació, de com encaminem la nostra intervenció, no? Encaminem la nostra intervenció intentant resoldre preguntes de forma immediata o bé intentem fer preguntes o intentem que els altres facin preguntes que aportin qualitat als nostres processos, no? Perquè d'alguna manera però quan ens fem preguntes diferents podem pensar de manera diferent i podem aportar solucions diferents, no? I aquesta reflexió, que per mi és el que més m'ha portat i que penso que dona qualitat a les nostres intervencions, perquè es doni i perquè es donin tots aquests elements com l'escolta, l'observació, la mirada, tot això que trobareu al llibre, per mi és imprescindible el temps, val? El fet de que l'escolta no estigui al servei del temps o tots aquests elements estiguin al servei del temps, sinó al revés, no? De poder disposar de temps per poder fer un bon vincle, perquè si no, no hi ha qualitat en els processos, no? I per mi és una de les coses que més importants que m'han servit més. Moltes gràcies. Ja no voleu dir res més? No, de moment no, ja parlarem després. Ja han acabat. Bé, ens hem dividit una mica la taula pensant fer una dinàmica que trenqués el que normalment fem, que un explica 10 minuts, després li toca l'altre, després li toca l'altre, i el que hem pretès era justament que no s'enrotllessin massa perquè després vosaltres també pugueu preguntar i puguem posar exemples més concrets, no? Però sí que alguna cosa ens han de dir, no? A mi em toca presentar una mica moderar la intervenció de l'Òscar i de la Sara, i l'hem fet d'aquesta manera perquè, com deia el Robert, l'Òscar ens ha acompanyat en aquestes tres comunitats de pràctiques que hem moderat el Robert i jo des de l'any 2010, i ell ha vist una mica tota aquesta evolució. Des d'aquest punt de vista sí que li voldrem una mica plantejar amb ell la pregunta, perquè la Sara no ha format part de les comunitats de pràctiques, i després ja veureu per què volem que hi hagi algú de medi obert en aquesta taula, i l'hem escollit amb ella, que hi ha moltes de les municipis amb els que estem treballant ara estan més concentrats a la zona de Tarragona, i ens ha semblat que poder fora bona idea que també Tarragona tingui un espai en aquesta taula. Llavors, a l'Òscar sí que ens agradaria, si més no, preguntar-li de totes aquestes comunitats de pràctiques en les que ell una mica ha participat, a nivell personal, quina ha estat la seva vivència, no? Quina ha estat una mica l'experiència per ell de treballar en grups, amb persones diferents, amb un objectiu diferent, amb productes que també han estat diferents, independentment de que ara nosaltres els juntem i aquí fem un poti-poti, no? Però aquesta potser seria la primera pregunta que li faríem. I junt amb això, desenvolupar que ens toquis, sobretot per l'experiència que hi ha a Mollerussa, que ell és educador d'allà, de Mollerussa, sobre el treball en xarxa més concretament. Però sí que la primera pregunta també ens interessa que ens diguis una mica aquesta perspectiva, no, personal. Tothom. L'experiència d'haver participat en aquestes comunitats de pràctiques, la paraula ja ho diu moltes coses, una comunitat. Els que treballem en mediació o ens movem en aquests entorns, les comunitats són complexes, són comunitats, és sumes d'individus, és col·lectivitats, és sumes d'idees, és sumes de moltes maneres de veure, de ser, de pensar i d'experimentar. I això és el que he pogut experimentar. Jo
Doncs fa 5 anys estava sentat aquí, fa 5 enrere, eh? Estava sentat aquí i a més a la darrera fila d'aquest auditori, eh? A l'última fila. Escoltant el que es deia en aquestes jornades, i a mi em va interessar molt el que es deia, el sortir, venia amb la meva companya, amb la Montse, que avui no pot ser aquí, vam sortir, vam anar a parlar amb el Robert i l'Anna, i els vam dir, doncs mira, som de Mollerussa, ens ha interessat molt el que dieu, que ens podem trobar i ens podem veure. I a partir d'aquí va ser l'inici d'aquesta comunitat, de l'experiència que jo he tingut. No? Ho dic perquè qualsevol de vosaltres dels que estigueu aquí, podria ser que d'aquí 4 anys estiguéssiu aquí dalt explicant la cosa per més viure, sentir, transformar, créixer com a persones, com a ciutat, com a institucions, com a metodologia i com a tot. És un tot global. És un tot global. Perquè l'Anna i el Robert tenen un estímul, tenen una forma de fer les coses molt, molt particular, molt especial. L'hem pagat perquè ens faci una mica així de publicitat. I realment s'encomana. 4 anys amb 4 comunitats diferents. La primera es va fer la GRAM, aquesta guia de reparació de danys en l'àmbit municipal, que no és una guia que us diu com a municipi el que heu de fer i com heu de fer. No, és una guia que posa sobre la taula, està aquí, està tot això acabat, quan l'Anna i el Robert us l'explicaran quan pugueu entrar al llibre. Dona 4 punts, 4 visions, 4 línies a partir de les quals cada municipi i cada professional ha de reflexionar i ha de dir que diuen que ha d'haver un catàleg de serveis per fer reparacions de danys i s'ha de tenir en compte això, això i això. I a partir d'aquí cadascú pot elaborar el seu propi catàleg de serveis. I què és el que implica elaborar un catàleg de serveis de reparació de danys en el municipi? I us ho fareu vostre. A partir de la GRAM, que va ser una feina molt interessant i molt rica, per tot el que ha dit l'Olivia, tot el que han dit ells, o sigui, formaven professionals molt diversos, el que diu un policia, l'interès del policia que és diferent de l'interès que té l'educador i és diferent de l'interès que té el tècnic de joventut, que tots treballen amb els adolescents, o sigui, amb un objectiu comú, treballar amb l'adolescent. I posar això amb solfa, ficar-ho, fer que t'encaix i fer que es creés un producte final com la GRAM, va portar la seva complexitat. No era fàcil, no va ser gens fàcil, va ser complicat i va ser difícil i va requerir el seu temps. Però va sortir la GRAM. A partir de la GRAM vam veure que amb allò no n'hi havia prou, perquè quan ja anàvem fent la GRAM anàvem veient que cadascú tenia un estil, una manera de fer, que amb moltes coses coincidíem i amb d'altres descobríem maneres, estratègies, formes, maneres de tensar-nos als joves que eren diferents que desconeixíem d'una comunitat a l'altra, d'un poble a l'altre, d'una ciutat gran a un poble petit. I es va creure necessari que seria interessant d'investigar més en això. No? I d'aquí va sortir el grup del Cerca, a partir del qual vam estar reflexionant sobre tots aquests punts. I del Cerca van passar a ser els cercadors, aquests buscadors. Estàvem aquí enganxats, cercadors, buscant no per trobar solucions, sinó buscar per buscar més, perquè cada cop que trobàvem una cosa volíem continuar cercant més per veure com podíem anar tensant més aquestes metodologies de treball amb la realitat del dia a dia que teníem. Què ha passat? Que això ha produït un procés de transformació. Jo sóc educador mollerussa, però sóc educador que, no sé, si us hagués de dir la meva feina, sóc educador d'un grup de joves d'un espai jove, sóc educador en un programa de reparació de danys, faig de mediador en el punt de mediació municipal que tenim a Mollerussa, faig d'educador en un programa conjunt amb l'institut, no sé, fem moltes coses, totes barrejades, que han anat evolucionant de la mateixa manera que han anat evolucionant aquesta comunitat de pràctiques. No? I és aquí on la qüestió ha agafat l'interès i la importància que té. Per què? Perquè una de les coses clares és que el treball del diàleg, el treball de la reparació, de l'escolta, de treballar amb els joves, de treballar amb els adolescents, no es pot vincular amb una sola persona, ni amb dos ni amb tres, ni amb una institució, ni amb dos ni amb tres, sinó que realment ha de ser tota la ciutat la que treballa pel jove, i ha de ser tots els agents, totes les institucions, i tots aquells recursos que estan dins de la ciutat que han d'estar aglutinats i han de donar una resposta similar. Perquè aquest jove trobi aquesta coherència, aquest coixí com a ciutadà que és del poble o municipi on està vivint. Clar, què passa? Que conforme anàvem descobrint i veient les metodologies de treball i tota la força que té el diàleg, la mediació
l'entendre, el compartir, feia que a poc a poc la gent amb la que nosaltres anàvem treballant s'anava sumant amb aquesta manera i nova forma de fer i de ser. Tècnics que no tenen absolutament res a veure, però que són absolutament importants. Per què? Perquè estan treballant a la ciutat. Des del tècnic d'esports. Direu, el tècnic d'esports què té a veure amb això? Sí, perquè el tècnic d'esports porta les piscines de la ciutat. I a les piscines de la ciutat passen moltes coses. I si descobreixes la manera que aquest educador està treballant els conflictes que té amb els joves del carrer i els tradueixes a la piscina de la ciutat, el tècnic d'esports veu que allò té un resultat i que té una efectivitat que no li funcionava en les altres maneres que ell coneixia o que ell aplicava fins llavors, i fa que se sumi en aquesta manera de fer. Que llavors, quan el tècnic d'esports parla amb els tècnics de biblioteca, però qüestions X, fa que els tècnics de biblioteca també s'hi assumin i vagin. Que quan entrem a l'institut, l'institut també se sumi amb aquesta manera de fer. I això fa que amb els joves o amb els adolescents hi hagi una manera de funcionar que com a ciutat doni una resposta molt igual. Clar, és que això és tan difícil d'explicar en 5 minuts o 10 o 15 o 20. És que és molt difícil, perquè clar, suposo que ara esteu aquí i deu pensar, sí, sí, és que aquí tots parlen però no ens diu el que feu i com ho feu. El llibre surt, eh? El llibre està relatat i està explicitat. La idea clau és que si no treballem tots junts, això és molt difícil de fer. I que hi ha d'haver algú que ho ha d'estirar. Si surt des d'un tècnic que està molt compromès, malgrat el camí sigui difícil, a poc, com que els resultats són positius, veureu com les altres persones i els altres professionals s'hi aniran sumant, perquè veuran l'efectivitat del treball a través del diàleg i a través de la mediació. Per què? Perquè els escenaris són múltiples. El llibre ho diu. No ens podem centrar des del nostre despatx o des del nostre programa. Hem de compartir. I amb aquest programa compartir el que hem pogut és créixer i evolucionar. A plantejar-nos com veure que les estratègies que estàvem utilitzant no només eren efectives, sinó que si a més les autoanalitzàvem més, les reflexionàvem i veiem per què fèiem allò i d'aquella manera donava aquell resultat, el plasmar-ho per escrit i l'analitzar-ho molt més feia que encara anéssim un tomb molt més enllà. O sigui, reflexionant i dient, obtenint aquest resultat, encara podem anar molt més enllà si encara tenim en compte aquest altre factor. I això és el que ha anat sumant i és el que ha anat evolucionant totes les diferents comunitats d'aprenentatge. La pràctica del treball en xarxa, clar, tots ho sabem que és important, però és que les paraules no serveixen de res. Direm, sí, hem de treballar en xarxa, i què vol dir coordinar-nos? És que això ho fem des de sempre. No, no vol dir coordinar. Vol dir sumar-nos, treballar conjuntament i veure que allà on no arriba un tècnic, l'altre pot continuar, i que si tots ens assentem i ho treballem i ho fem de forma conjunta, això té una efectivitat. Això és el que ens ha permès treballar aquestes comunitats, aquest anàlisi sobre la mediació i aquest treball amb els adolescents. Treballar amb l'adolescent, treballar amb la família, treballar amb l'institut, treballar amb les biblioteques, amb les piscines, amb el carrer, amb els esplais, tots conjunts permeten arribar al jove de maneres diferents i si utilitzem la mateixa tècnica permet que aquest resultat sigui molt més operatiu i molt més útil. Què he de fer? Què he de dir? Tinc molt temps? No tinc temps? De què puc parlar? Aviam, si li deixo la paraula ja s'acaba la jornada i encara està parlant l'Òscar, eh? Però hi ha moltes coses que són molt interessants del que passa a Mollerussa, i és que jo recordo quan vam començar aquesta etapa de treball amb aquesta ciutat, semblava com difícil que una manera de fer, una metodologia que ells utilitzaven, els educadors, que pogués ser extensiva a altres espais de la ciutat, no? I era com pràcticament impensable que s'assumessin a una manera de fer i a una manera d'entendre la intervenció amb els adolescents i amb els joves des d'altres, posem altres espais de vida, no? on puguin estar. En canvi, fent ha anat canviant, que és una mica el que nosaltres anem sempre amb el missatge, que no posem primer
el carro i després els bous, sinó que posem primer els bous i després ja veurem si poden tirar d'un carro més gran o més petit, no? Però en tot cas sí que s'ha d'anar fent. I jo crec que una mica l'experiència Mollerús el que demostra és que fent és com és, han pogut sumar complicitats. Vull dir que han anat fent una mica de proselitisme, d'una manera de fer, que si amb ells els hi funciona i van implicant a la resta de gent una mica de la comunitat, sí que ells també han pogut veure que potser canviant algunes coses i anant més en aquesta línia, potser sí. Llavors aquest procés de transformació no és només de les persones que ja hi creien i que ja treballaven d'aquesta manera, sinó el que és interessant d'aquesta experiència de Mollerús és que s'hi han anat sumant molta més gent. I dintre d'aquesta gent també hi treballem amb justícia. Ho dic perquè el treball transversal a vegades s'entén entre sí, diferents àrees del mateix municipi, però hem també de comptar que tu deies, no? Amb ensenyament, doncs és un altre departament, etcètera, etcètera, o joventut. Però també hi ha justícia. Justícia normalment és l'últim esglaó d'intervenció a nivell social, no? Però també pot ser un element preventiu, també pot treballar des de la prevenció, també pot estar implicat en el treball en xarxa. I llavors jo crec que sí que potser ens fas 5 cèntims abans que li donem la paraula a la Sara, que ens explicarà ella què té a veure amb tot això en aquesta taula, no? Clar, és el que dèiem, o sigui, si treballem amb la ciutat en conjunt, doncs arriba un moment que malgrat treballem molt en prevenció i malgrat treballem amb tots els programes que ens ajudin a que aquests adolescents trobin maneres diferents de resoldre, de gestionar els seus conflictes i els seus malestars i les seves situacions, hi ha joves que acaben arribant a justícia, no? I amb justícia el treball i la coordinació que hi ha al meu municipi és absolutament clau. Clau perquè a justícia el que li arriben, bueno, no sé, us explicarà en tot cas molt més bé la Sara, però a justícia li arriben els informes, li arriben els papers, sí que han acabat l'entrevista amb els nois i les famílies i veu tot el que hi ha, però una mica els tècnics que estem treballant en el municipi som com molt als ulls de què és el que passa amb aquest nen, com viu aquest nen la ciutat, com viu aquest nen i la seva família en aquest municipi, per què passa això? I a partir d'aquí nosaltres vam començar a establir coordinacions amb els tècnics de justícia a tots nivells, o sigui, amb els tècnics de medi obert, amb tècnics, amb tots, o sigui, realment amb tots, perquè veien que teníem molt coneixement de la realitat de la nostra ciutat i dels nostres joves. Llavors, què fem? Fem que en qualsevol cas, quan arriba un noi o una noia de Mollerussa, el tècnic el que fa és agafar el telèfon, ens truca a nosaltres i comencem a parlar no del que ha fet i el que passa, sinó de com és aquest noi, quines potencialitats li veiem, com responen els seus pares, quines possibilitats de treball hi ha i com podem encaixar el que des del tècnic de justícia veu, analitza i creu que s'ha de treballar, encaixat dins del municipi. Perquè nosaltres, el conèixer molt el funcionament de la família del noi i conèixer molt també els recursos que hi ha dins del municipi, veiem com tot això pot estar encaixat. Llavors es passa de treballar pel cas número 230/2013 a parlar de l'Antoni que està vivint amb el seu avi, que és el Pere i la seva àvia, la Maria, amb una realitat molt concreta, o del Mohamed, que el seu pare és el Mohamed i la seva mare, la Fàtima, o de la Sílvia, que té la mare que es diu Marta i la seva mare que es diu Àngels. I això nosaltres ho transmetem i ho diem així. Amb tot un treball previ que nosaltres, com que ja hem treballat de forma preventiva, ja tenim fet des del municipi i traspassem tota aquesta bossa, tot aquest treball, el tècnic de justícia, perquè continuï amb la mateixa línia, amb el que ell creu que convingui que s'ha de treballar, però que no comenci des de zero començant a treballar amb una família que no sap massa què és el que passa i com s'hi pot enfrontar, no? I a partir d'aquí nosaltres la relació sí que és absolutament bona, i diria no només bona, sinó que és absolutament necessària que hi sigui. No ho sé, Sara. Doncs a la Sara li hem demanat que vingui i participat en les comunitats de pràctiques, però sí que heu de saber que el programa de prevenció i mediació comunitària és un programa que existeix també perquè els nostres col·laboradors més directes són els tècnics de medi obert de justícia i en els territoris on anem, perquè ells són qui estan fent també el treball a nivell comunitari
i com a tals són els que tenen la relació amb tots els agents comunitaris amb els que en un moment donat nosaltres podem ser trucats i poder, per poder intervenir, no? Llavors a la Sara sí que li hem demanat que vingui perquè us expliqui en un primer moment de manera molt breu per a aquells que no sapigueu què és un tècnic, una tècnica de medi obert, quina és la seva feina d'una manera esquemàtica, que és aquesta figura del tècnic de medi obert, exactament què és el que fa. Però també li hem demanat que vingui perquè hi ha aquesta faceta del treball comunitari que fan els tècnics de medi obert, que sí que ens agradaria que ella ho expliqui des de la vessant de justícia. L'hem vist des de la vessant municipal i sí que ens agradaria que ens expliqui una mica aquest tema del treball comunitari, com influeix i quina incidència té en el seu dia a dia des de la vessant de justícia. Bueno, hola. A mi m'han demanat que sigui molt breu i ho intentaré. El tema d'un tècnic de medi obert, que abans es deia DAM, semblava la cervesa, però és aquella persona que ha d'integrar socialment el nano que té una mesura judicial en medi obert. Llavors, com ho fa aquesta integració? Ho fa a través de tots uns programes socioeducatius per reduir els factors de risc que presenta el nano i potenciar els de protecció. I això ho fa mitjançant la comunitat com a eina bàsica, perquè aquest nano ens arriba com un accident a la seva vida i nosaltres estem en un breu període de temps amb ell i nosaltres no és un bolet el nano, sinó està en un entorn i treballem amb ell en aquest entorn. I el nostre objectiu bàsicament d'intervenció són tres àrees: és l'àrea del menor, l'àrea de la família i el treball comunitari. Llavors, no em repetiré en quines són les actuacions que nosaltres fem en el treball comunitari en relació als tècnics de medi obert, en relació dels tècnics municipals, perquè ja ho han comentat ells, no? És un tema de que nosaltres agafem un nano i té tota una història i tot un treball darrere i nosaltres evidentment no comencem de zero. I el que hem de fer és veure què ha passat aquí i com podem fer que no torni a passar, és a dir, que no torni a reincidir. Per això necessitem bàsicament els tècnics que han treballat amb ell, que el coneixen, a l'entorn, quins són els recursos que hi ha. I llavors la novetat una mica que jo volia aportar, aquesta, no és una novetat, sinó és una visió de, dins del que ells mateix diuen, mateixos han estat parlant, tot i que els tècnics del municipi, ser del municipi, perteneixen orgànicament a entitats, bueno, a institucions diferents, no? Ensenyament, la policia, serveis socials, doncs nosaltres som una institució més d'aquestes que està en aquest territori. Nosaltres com a tècnics de medi obert estem sols al territori, o sigui, el nostre equip de treball està a Tarragona, però el meu company està a Tortosa, l'altre company està a Reus, l'altre, o sigui, el meu equip de treball real i funcional és l'equip del territori en el que estic. És els serveis socials, és la policia del Vendrell, són els serveis socials del Vendrell, és la biblioteca àrea del Vendrell, és que en cada municipi jo m'he de coordinar amb tota aquesta gent, però més enllà de coordinar-me i de treballar col·laborativament, el que també és veiem que, clar, en els municipis petits, per això no serveix per Barcelona, no? En el sentit de que en Barcelona hi ha un tercer sector que es diu, tenim fundacions, ONGs, que tenim un munt d'activitats, un munt de possibilitats de recursos, que en els municipis petits, bueno, o més petits que Barcelona, que són la resta, vaja, no tenim aquest tercer sector, però sí que hi ha uns tècnics amb moltes ganes, amb moltes ganes de treballar, estem molt a prop, i llavors això fa que podem seure, perquè clar, jo veig els nanos, tant els puc veure als despatxos de serveis socials, puc veure als despatxos d'un consultori d'un poblet, o sigui, tot això fa que estem molt a prop uns dels altres, i la nostra visió des de justícia és una visió de dir, bueno, què ha passat amb aquest nano, que han fet tot això, però encara ens queden moltes coses per fer i no hi ha cap recurs o cap enfocament de les activitats que s'estan fent que estigui cobrint no només la necessitat del meu cas en concret, sinó d'altres casos que m'arriben i d'amics de casos que m'arriben, que potser no han arribat a justícia, però poden arribar. I aquí està el tema del concepte de prevenció, de dir, per què no comencem a fer coses que potser pues, no s'estan fent, pues, perquè no ens hem posat d'acord, no? O no hem tingut aquesta visió més global perquè el dia a dia i els casos ens mengen el tema i el temps, i llavors hem de dir, escolta, per què no ens juntem, seiem tots a nivell de tècnics de les regidories a veure què podem fer, hem promogut projectes i llavors
També m'han dit aquí que tingui una visió crítica d'aquest aspecte de prevenció, no? Era un tema de que volíeu una visió una mica crítica. Jo em trobo que els tècnics tenen moltes ganes de fer moltes coses, però després les regidories, que és un tema més de la banda política, ha de donar aquest recolzament a aquests tècnics, perquè és un treball extra, ara, al principi, perquè no, bueno, ells ens han explicat que hi ha una cultura de funcionament, no? Més de col·laboració i de treball d'equip entre els diferents tècnics, però no en tots els municipis que no hi ha hagut aquestes comunitats de pràctiques o aquest tipus de programa tenen aquesta visió d'un abordatge comú i que cadascú té la seva parcel·la, però entre les parcel·les hi ha una interconnexió molt important. Llavors, nosaltres estem d'acord, però si no hi ha un recolzament des de la part política, són els representants de les regidories, doncs no fem res. Llavors, què hem fet? Jo, en el meu cas, és quan he dit, Anna Robert, necessito la part de... Bueno, digue-li medalles, digueu-li com vulgueu, però és així una mica, sent clars i pràctics, i llavors han vingut a nivell de demanda d'una regidoria i a partir d'aquí hem començat a fer cosetes. Per què? Per què s'ha de fer així? S'ha de fer així perquè nosaltres estem aquí uns tècnics determinats, no? Però jo el que vull és que aquest tipus de feina i aquesta cultura de funcionament d'equips, de diferents tècnics que pertanyen a diferents tipus d'institucions i d'organigrames, estigui qui estigui aquí, sigui la Sara, sigui qui sigui, es funcioni d'aquesta manera, no? I llavors s'ha d'instaurar, i aquesta manera d'instaurar-lo ho fan els polítics, però no quan canvia el polític de torn també canvia, no. Aquesta és la meva idea, sobretot de la prevenció real, no? De que cuallin tots aquests petits projectes que es generen, no? I és la part aquesta de promoció que des del propi tècnic, des del rol del tècnic de justícia en els territoris, en el nostre projecte tècnic, no? Que és on explica les funcions del tècnic de medi obert, a part de portar casos individuals, fer un treball d'intervenció directa amb els xavals i amb les famílies, hem de generar en cada un dels territoris en què estem, perquè coneixem a tots els recursos, coneixem a tots els tècnics, coneixem totes les ideologies i les línies com es mouen, hem de generar aquesta promoció d'aquests recursos que no existeixen i que quedin en el territori, estigui el tècnic que estigui i estigui el regidor de torn que estigui. No sé si he dit tot el que volíeu que digués, però... Aquí cadascú és lliure d'explicar el que vol explicar. I em sembla que ha quedat claríssim. No? No sé si voleu afegir alguna cosa més al respecte, tant sobre com influeix. Una cosa, per exemple, que sí que et volíem preguntar és tu que fas tècnica de medi obert, que tens llibertats vigilades, que això no ens ho has explicat, hi ha gent que no sap que fa un tècnic de medi obert, no sap que fa execució de mesures, entre elles... Bueno, sí, dir-lo d'execució de mesures, però no opines. Aquesta que era la primera pregunta, hi ha gent aquí que sí que ho sap, però la gent que normalment ve a les nostres jornades no són de justícia i no tenen per què saber tots que és un tècnic de medi obert, per això deia que expliquis mica, no? Les mesures, bueno, espera, que et fas l'altra pregunta, expliques una mica què és el tècnic de medi obert amb una mica més de detall i sobretot quina influència té en el seguiment que tu hagis de fer d'aquests nanos o nenes que tu portis el fet de que a nivell comunitari no hi hagi un bon treball en xarxa. Si no hi ha una cohesió, si no hi ha aquesta xarxa que tu expliques molt bé, que l'Òscar també ho explicava, no? Si això no està al municipi, i sabem que n'hi ha municipis on no ens la trobem perquè hi treballem molt, què passa amb els seguiments que tu has de fer, on tu has de fer coses amb aquests nanos, que aquí tothom no sap el que tu fas amb aquests nanos, no? Com influeix això en la teva feina? Home, si el meu objectiu és la integració social d'aquests nanos a través de les mesures que portem, les mesures poden ser des de llibertat vigilada, que és un seguiment com molt intensiu del nano, que s'ha de fer un projecte personalitzat de cobrir la part formativa, la part d'oci, la part de seguiment de com funciona la família... serveis en benefici de la comunitat, que són unes tasques que ha de realitzar en recursos de l'entorn, tasques socioeducatives, que són a nivell de programes normalment formatius o de programes competencials. Després, bueno, tenim centres de dies, bueno, hi ha una sèrie de mesures
però que el punt comú de totes aquestes mesures és que el xaval s'integri, no? I no reincideixi. Llavors, per això és necessari que totes aquestes mesures requereixen que una sèrie de recursos, i aquests recursos els ha d'oferir la comunitat. I per saber nosaltres si està funcionant bé aquest recurs, si el recurs s'adapta a ell o no, si el seguiment del recurs o de què hem de fer si el xaval no funciona bé el recurs, tot això necessitem els tècnics que porten tots aquests recursos, no? Tant des del professor concret de l'institut com el educador que porta l'espai jove, com el tècnic d'ensenyament, perquè resulta que aquest nano no funciona dins de lo que és el circuit formal d'ensenyament i necessita una web o un altre recurs adaptat, no? I llavors, el que jo necessito per integrar aquest xaval és els tècnics i els recursos del territori. I per això han d'estar oberts a voler col·laborar, tot i sabent que els perfils dels nanos que nosaltres portem doncs tenen una sèrie de característiques determinades que no són sempre fàcils de portar a nivell conductual o a nivell comportamental dins de lo millor un grup d'altres nanos, no? I una part molt important, a més de que la comunitat col·labori amb nosaltres, no només és per donar compliment a les mesures que tenim que el jutge ens marca, sinó és un tema de no generar guetos, és a dir, hem de donar a conèixer a aquest xaval que ell mateix pel que sigui s'ha sortit una mica de lo que és el sistema adaptat, donar-li cabuda, no? I que conegui un altre tipus de relacions de grups d'iguals, que conegui un altres maneres de funcionar i que tingui visions diferents i referents prosocials diferents, no? Per això és tan important, ja he dit des del principi, nosaltres som un accident a la vida del xaval i aquest accident ha de ser una oportunitat per ell i aquesta oportunitat ve gràcies a que la comunitat obri les portes a agafar aquests nanos amb totes les seves dificultats i nosaltres ens adaptem a totes les necessitats que els recursos i que els tècnics necessiten per anar treballant amb aquest nano. Bé, potser el que arribes al moment de que en lloc de que sigui una conversa unilateral de cadascú de nosaltres amb vosaltres, que aquí també a la taula els nostres companys puguin interactuar entre ells. I és possible que sobre el que han dit l'Olivia i la Berta, la Sara i l'Òscar vulguin dir alguna cosa o tinguin alguna curiositat i viceversa, no? Que tant la Berta com l'Olivia també vulguin intervenir sobre el que ha dit l'Òscar i la Sara abans que us donem també la paraula i podeu explicar i compartir amb nosaltres o bé dubtes o bé experiències també que hi ha segurament interessants que voleu compartir, no? Òscar i Berta. Sí, una coseta. Sí? Res, només afegir una coseta, però que ja ha comentat l'Òscar, no? I és que és molt important, nosaltres ens hem trobat, tenim serveis als municipis com molt inamovibles, que tenen ja una manera de funcionar i de treballar molt concreta, llavors canviar aquests xips a vegades és qüestió de que els mateixos professionals que estem encoratjats amb aquesta idea de diàleg, no? I de voler fer connexions i treballar conjuntament, doncs que estirem una mica d'aquests recursos i jo animo també a la gent des d'aquí a que, bueno, qui estigui interessat en oferir aquesta línia en llocs on no es faci, doncs que estiri una mica d'aquests recursos perquè realment els resultats pues, són molt bons i molt, molt profitosos. Que realment tots aquests adolescents i tots aquests joves el que necessiten és d'espais i llocs en els que es puguin trobar còmodes, en els que permetin crear aquest vincle que deia l'Olivia i puguin trobar aquest espai en el que puguin parlar, puguin oferir, puguin explicar, puguin veure com se senten i puguin analitzar què és el que han fet i com ho han fet i per què ho han fet i què és el que poden fer. I que això és molt fàcil de fer-ho des d'un àmbit no formal. Si ho fem des d'un despatx costa molt. Que hi ha moments que han d'anar al despatx, perquè han d'anar, perquè els hem de sentar i perquè la nostra societat funciona així, però que això costa molt. Llavors, que és molt important aquí el treball comunitari que es faci. Una, a nivell de carrer, com a educadors de carrer, és importantíssim, i dos, a través dels espais no formals, en els espais d'oci i en els espais en què aquests joves i adolescents es mouen. Si tot això està molt coordinat i tot això està molt acolxat, l'efectivitat d'aquest treball és brutal. Llavors, clar, la Sara comenta, sí, pot ser que hi hagi un noi que hagi de fer doncs, una quantitat d'hores en un determinat lloc, a la biblioteca, on sigui, perquè ha fet una qüestió X. Si va a la biblioteca i fa aquelles 5 hores i allí hi ha el bibliotecari que li diu firma aquí, les han deixat els llibres, ja bé, i punt, i aquí s'ha acabat i marxa i fa aquelles 5 hores, és que de què serveix això? Absolutament de res.
De res, perquè és que és pràcticament el mateix que diguis no, estàs tancat aquí 5 dies, fas, marxes i ja està. No serveix absolutament de res. Si aquest bibliotecari, on aquest noi ha d'anar a fer aquestes hores allí, se li explica exactament què és el que es pretén amb aquest noi, què és el que hem de fer, què volem, què hem de treballar, que vegi uns hàbits, uns ordres, unes conductes X, doncs ho ha de saber aquest bibliotecari. Llavors, és molt important que tots aquests recursos en els que es desenvolupen aquestes hores, les persones que estan allí amb la supervisió d'aquests nois sàpiguin molt bé què és el que es pretén, què és el que es vol fer, i s'hi acostin, parlin amb aquest noi, parlin amb aquesta noia, connectin amb ell i puguin veure quina és l'evolució que està fent, què és el que passa, que aquest noi pugui manifestar els seus dubtes, les seves inquietuds, les seves coses, dir... que hi hagi aquest treball, perquè si no és inert, és fer per fer i no serveix absolutament de res. Quan tot això està connectat és quan es nostra la mostra. Per exemple, nosaltres que ens trobàvem? Ens trobàvem que a l'institut hi havia molts problemes, hi havia problemes de conductes amb els adolescents i hi havia doncs, uns nivells d'agressivitat, d'expulsions importants des dels instituts. I a més, quan l'institut expulsava aquest alumne o aquesta alumna, la família anava en contra de l'institut perquè deien el que fan és treure-se'l de damunt i ara el problema el tinc jo a casa quan és l'institut el que no funciona bé. I això era un peix que es mossegava la cua. El noi ja li interessava que estigués expulsat perquè doncs estava a casa i doncs mira, tot anava bé i tothom a l'institut més content perquè no anava a l'escola i llavors és un problema que no veu i el té fora i està pel carrer, llavors el problema el teníem com a carrer, com a ciutat. Llavors què passava? Doncs s'avorria, doncs hi havia vandalisme, hi havia destrosses, hi havia coses. Què van fer? Van dir, com a institut, què us passa? No, és que els pares no s'impliquen. Bueno, quin espai teniu a l'institut per abordar això? És que ens és molt difícil, no podem, ni per horaris, ni per espai, ni per atenció... Com a ajuntament jo us ajudaré. Quan expulseu un alumne, al moment que l'expulseu, que ens vinguin a l'ajuntament, parlarem amb els educadors i parlarem amb aquesta família, amb aquest alumne. Per què? Per veure com gestionen aquesta expulsió a la família i a aquest alumne. Què li passa a aquest alumne? Com és que ha passat això? Com a família? Com viviu aquesta expulsió? Com organitzeu el dia a dia de casa? És que és molt... clar, els pares treballen i els pares tenen el seu dia a dia. I un noi expulsat per casa diu, i ara què fem i com ho fem? Qui ho gestiona? Com es fa? Els ajudem. A partir d'aquí els sentim, els fem venir a l'Ajuntament, parlem amb ells, els expliquem tota una sèrie de qüestions de com es poden organitzar a nivell familiar, com s'han de distribuir l'horari d'expulsió, els temps d'espai, però també parlem del que és el que ha passat per l'expulsió. A la família, què fem? Els hi fem fer tota una sèrie d'un espai de connexió entre noi i família que és fora de casa, en el que moltes vegades és la primera vegada que aquests nois i els pares parlen de forma sincera sobre coses i preocupacions que tenen aquests adolescents. Allí ho fiquem en comú. I a partir d'aquí comencem a treballar i comencem a posar sobre la taula elements de factors de prevenció. La importància d'aquesta vinculació entre pare i fill, que el fill tingui els seus espais per poder explicar les coses als seus pares. Més, tota la informació que nosaltres tenim com a educadors de carrer de què és el que sabem del que aquest noi fa a la nostra ciutat i com es desenvolupa. Ell ja ens coneix a nosaltres, perquè nosaltres ja hem començat a treballar aquest vincle de manera no formal des del carrer. Això, conjuntament amb el reforç de l'institut, fa que, per un costat, aquests joves ens identifiquin com a recursos que els podem ajudar per qüestions personals. Però l'institut surt guanyant perquè veu que les famílies ja no van en contra de l'institut, sinó que veuen que hi ha alguna cosa que han d'abordar, que s'ha treballat des d'un punt de vista més neutral, no tan coercitiu ni tant des del punt del lloc on aquell noi ha estat expulsat, sinó des d'un espai diferent, d'un espai més neutral, més laxe, i veuen que realment allí hi ha una situació que han de gestionar d'una forma o altra, perquè si no aquesta expulsió continua, continua i continua. Clar. Sí. Si aquest treball, a més, l'anem continuant amb tot el que fem des dels altres serveis i els altres recursos de la ciutat, aquest noi veu que no està sol, aquest noi veu que pot acudir a molts altres espais, i això és el que dona aquesta força de la reparació i aquesta força del treball en conjunt i d'unificar. Jo volia afegir a tot això que és important
seure tots plegats. O sigui, una cosa és coordinar-se per telèfon, o jo tinc una reunió amb tal tècnic, després tinc una altra reunió amb tal altre tècnic, però jo penso que és bo i fructífer, no?, seure tots junts, i sobretot perquè aclareix molt quines són les competències o les funcions de cadascun, perquè de vegades jo penso que els professionals ens podem arribar a boicotejar tots aquests processos, i si no hi ha algú que lideri una miqueta més, que faci una miqueta la funció de coordinar o d'endreçar una miqueta tota la feina que s'està fent conjunta, podem acabar perjudicant-nos, no?, entre professionals, i això ho hem vist en el procés de reflexió i anàlisi. Han sorgit experiències en les quals hi havia diferents nivells de les administracions que s'ajuntaven, que es duplicaven intervencions, que inclús es malmetien una miqueta aquest procés, perquè els nanos rebien moltes duplicitats, no?, i molt de treball extra, no?, que realment no era proporcional a tot el que havien fet, no? I jo penso que és important, Jo en aquesta línia volia dir que és allò que jo deia, no?, de que cadascú té la seva parcel·la i no veiem la interconnexió, i a més cada regidoria té les seves històries polítiques o les seves històries ideològiques i tal. Llavors, a nivell tècnic, això podem ajudar molt als de dalt, no?, perquè estem en el dia a dia, i s'ha de ser clar, es poden dir les coses evidentment ben dites, i això no ha de passar, perquè no és perquè jo faci ara menys en aquest cas, és que soc menys que, o no estic fent la meva funció, no, és dir, és treball en equip, de veritat, és a dir, a veure, què podem fer? Jo sé fer això, jo sé fer l'altre, jo sé fer dins dels nostres rols, i si potser en un moment determinat, en un cas determinat o per una situació determinada hi ha un que se desenvolupa millor a nivell tècnic perquè o coneix més el nano o perquè les competències que s'han de treballar amb ell o l'enfoc del cas, això li deixem liderar això, i els altres el que fem és recolzar. És que aquí nadie s'ha de poner medalles. Aquí hemos de trabajar conjuntamente y hemos de intentar que el chaval a todos los niveles esté integrado socialmente. No porque haya delinquido, evidentemente, no todos tienen que llegar a la delincuencia, sino ahí está la prevención para que no se llegue a nada malo, ¿no? Esto, una idea. Y otra idea que yo quería aportar era el tema de decir, no tengamos miedo en ser creativos, ¿vale? En hacer cosas diferentes, y si todos tenemos la mente abierta, además con la adolescencia y con juventud, es que más es el momento ideal para poderlo tener. Y a veces nos cortamos, ¿no?, porque pensamos, esto no está probado, esto no está investigado, esto no sé qué. No, pero si tenemos una intuición, creemos que puede funcionar y el otro nos apoya, y cada uno en ese momento de esa idea creativa, pues que la desarrolle el que más competencias tenga para ello, los demás lo apoyamos, ¿no? Son estos dos conceptos que yo quería remarcar, sobre todo. Seas de justicia, seas desde donde sea, evidentemente cada uno. Por ejemplo, en el caso de justicia, sobre todo, el rol nuestro sí que lo hemos de tener muy claro, en el sentido de que venimos de justicia, tenemos la etiqueta, y no es lo mismo que un chaval se presente delante nuestro porque está obligado, porque es todo un tema de un seguimiento judicial que tiene unas connotaciones diferentes. Entonces, nosotros tenemos que tener claro nuestras limitaciones a nivel de nuestro rol, pero no esas limitaciones han de ser trasladadas a los otros técnicos. Al contrario, les hemos de apoyar más, porque a lo mejor nuestra fuerza está en la obligación, pero la podemos transformar, esa obligación, con el contacto con los chavales, ¿no?, y con las familias. Y, bueno, esta es un poco la idea que yo quería... Robert. No, jo, ai, jo... perdó, si sí, Olivia volia dir alguna cosa. No, digues. Volia apuntar, però, d'això que dius, no? Que jo penso que amb la resolució de conflictes s'ha de ser molt creatiu. És fonamental, no? I poder tractar cada situació com única i exclusiva, no? Perquè al final acabem tendint a que, com que hem de donar respostes immediates, tot acabes actuant de manera automàtica i lineal, no? Sempre seguint el mateix procediment, no? I per això recalco que la reflexió és superimportant, no? Perquè en el moment que pares a pensar en silenci o en diàleg també, amb els altres companys, i et planteges noves històries o noves preguntes o noves, llavors aquí pots crear i fer respostes molt més adequades. I també
amb això ho lligo perquè la comunitat de pràctiques, no, també és una font d'inspiració a l'hora de crear nous projectes, a l'hora de plantejar-te noves històries, no? De dir, ostres, ells han fet això, doncs i si ho faig jo, o si o m'obre una porta o una idea, m'estimula una altra idea, i penso que és clau, eh? O sigui, que és clau. Vull dir, estem treballant amb persones i hi ha molts factors que estan influenciant en com poden anar les coses i que s'han de tenir en compte i que ens hem de parar a pensar cada vegada que ens tenim un conflicte, qui tenim al davant, qui hi ha al voltant, etc, etc, etc. Tot això que veureu al llibre. Ai. No, jo només volia dir una cosa, i era ja que l'Olivia ens demanava que reflexionéssim, i el que volia és obrir que poguéssiu fer preguntes, poguéssiu fer reflexions i poguéssiu fer aportacions. Senyalant dues cosetes, també per ajudar i per implicar-vos. Jo tota l'estona que estic mirant aquí, vaig passant d'un costat a l'altre, passo d'una persona de justícia a una persona d'un ajuntament, de l'equip tècnic, de tècnic de medi obert. Vol dir, tenim aquí barrejat gent de justícia i gent dels ajuntaments, i evidentment gent que vingui d'altres llocs, benvinguts siguin, però aquesta doble cosa la tenim, val? I per tant, penso que tots estem implicats en un model que ens parlaven la Sara i l'Òscar, de que delegat que es troba amb gent del municipi, la Sara, o un educador d'un municipi que es troba amb els delegats d'allà o amb la gent de justícia, però primera, tampoc passa sempre. I per tant, jo ho poso per a la reflexió. Junt amb una altra cosa que ha sortit, i l'obro a tothom, és treballar en xarxa no és coordinar-se, que ja ho fem. I no sé què és el que fem o és el que hauríem de fer, però bueno, sí que penso que val la pena que entrem a preguntes, amb reflexions, doncs, des d'aquí baix, perquè és un tema que ens afecta a tots. Molt bé, que inaugura el torn. Bé, bon dia. Jo volia fer una pregunta. Jo sóc mossa d'esquadra, treballo a Premià de Mar, nosaltres treballem amb 10 municipis. Jo estic a dintre de l'oficina de relacions amb la comunitat i sobretot intentem fer d'interlocutors, fer prevenció amb centres educatius, amb ajuntaments, amb serveis socials i col·laborem i treballem conjuntament. No sé, en el vostre cas els municipis entenc que són més petits, tot i que a Premià de Mar nosaltres els 10 municipis que treballem tampoc són molt grans, tot i que Premià aproximadament 28.000 habitants. Déu-n'hi-do. El que heu explicat trobo que és fantàstic, no és la realitat que ens trobem. Sí que hi ha un treball, però la realitat és que els serveis i els recursos són pocs, estem col·lapsats, i sí que s'intenta fer això. Jo parlaré d'un cas d'un menor amb una situació de risc, que al final, a base de molta feina conjuntament amb serveis socials, es va aconseguir una mesura preventiva, però a base de professionals que et trobes que sí que s'involucren, doncs perquè t'hi trobes que és un menor que els recursos, els serveis socials del municipi ja no té l'abast, per tant passa al Consell Comarcal, però aquest menor continua incidint en el municipi, perquè tot i que vagi i es desplaci, en aquest cas a Mataró, perquè ja li fan seguiment, continua tornant al seu domicili, que és a l'Ajuntament de Premià, i és on hi ha les trucades del 112, on hi ha els companys que venen a les intervencions. Nosaltres, com que és un menor que ja coneixem, sí que intentem filtrar, però ja no s'encarrega els serveis socials del municipi, per tant has de contactar amb Mataró, etc, etc, a base de fer oficis a Fiscalia per dir aquest menor continua reincidint això. Estem parlant a lo millor de 2-3 anys que aquest menor al final la mesura va ser, pues, sortir del domicili perquè realment l'entorn que tenia no era l'adequat. Amb molts canvis de centre, d'instituts, per tant canvi d'historial, torna a recuperar, és molt difícil aquesta tasca perquè hi ha molts agents, actors i moltes vegades la comunicació i el que ve a comentar l'Olivia, aquesta doble tasca a vegades falla. Clar, són moltes diferents institucions, gegants, institucions gegants, i és complicat. No sé si és el vostre cas, també la Berta ha parlat que hi havia el fet de la policia local, no sé si quan feu aquestes comissions quina part intervé, perquè en el nostre cas moltes vegades hi ha molts instituts, per tant, trobo que a vegades s'està treballant paral·lelament,
però arribar a un acord o un treball en xarxa, no sé, tot i que nosaltres posem sempre la nostra part, penso que a vegades es falla. Llavors, la realitat no és aquesta, en el meu cas, no sé, la resta de gent. Per tant, m'agradaria saber una mica en els vostres municipis on s'ha implantat. Clar, si estem parlant d'un municipi de 4.000 habitants, com bé ha dit la Berta, això és més fàcil, però després la realitat en aquests casos són puntuals. Mira, nosaltres a Mollerussa estem a 15.000 i escaig. No és molt gran, és petit també. Però tot i així, estem parlant d'aquests programes i d'aquesta situació amb un període de 6 anys vista estem ara. I no estem a la situació ideal, a la situació que jo voldria. La situació que jo voldria encara és anar molt més enllà. I espero arribar-hi algun dia. Però no em frustro, vaig caminant pas a pas i poquet a poquet. Perquè quan vam començar a fer els nostres programes va ser al cap de 2 anys que des de l'institut vam veure l'efectivitat aquesta i llavors es van obrir més. Llavors van ser quan van dir des del mateix institut: ah, doncs parlem amb el Guillem, que és l'interlocutor amb la comunitat dels Mossos d'Esquadra del Pla d'Urgell, perquè també estigui aquí involucrat i sàpiga quins són els menors que vosaltres heu fet el seguiment amb famílies, no sé què, i què n'heu extret i què és el que feu, perquè clar, quan vagin els agents amb una acció X a treballar allí, si ja tenen aquesta informació i saben el què, això ens és útil, ah, molt bé, fem-ho. Però clar, això ha sigut el cap, ha estat el cap de 2 anys després. Clar, és tota una evolució i el que és important és que hi hagi algú que estiri, això està claríssim, les persones són molt importants i a partir d'aquí la gent s'hi anirà sumant perquè l'efectivitat hi és. El que passa és que el treball és lent i són institucions que són difícils perquè s'ha d'obrir l'escola, s'ha d'obrir ensenyament, els mateixos Mossos també s'han d'obrir, perquè clar, quan jo rebo la trucada dels Mossos, ara cada cop és millor, però fins ara era, diguem tot el que tu saps, bueno, què coneixes a fulanito, saps algo? Ah, sí, fulanito de tal, sí, aquest. Què ha passat? No, què saps algo tu? Bueno, a vegades sembla un diàleg de besugos, perquè dic, però què vols que et digui? Perquè és que no sé que ha fet algo o no, què t'he d'explicar? Clar, a poc a poc hi ha més confiança, és veritat que tenen unes normes, unes coses que us marquen molt, no? Però cap a cop, com que es veu l'efectivitat i s'ha d'anar a nivell local, és que la clau és anar a nivell local i afrontar-ho des de la base, perquè si no es perd pel camí. Llavors, a poc a poc es va confiant, es van creant estratègies, la gent s'hi va sumant, el nostre secretari del nostre ajuntament sap el que són els programes de prevenció perquè ens ha tingut que articular mecanismes de comunicació que ens permetin perquè no ens anirem en contra amb la llei de protecció de dades. Llavors hem tingut que fer uns protocols especials que el secretari de l'ajuntament ens ha autoritzat per poder-ho fer i anant fent convenis i contactes i coses com molt pilot i molt, molt d'acord entre totes les institucions, però a poc a poc. Llavors, es va fent amb un camí lent i tot i així no estem a l'excel·lència, perquè tot i així hi ha moments que jo sé que arribo on arribo i a mi m'he veten i no puc continuar més. Si algú vol dir alguna cosa des de la taula, si no hi ha més experiències potser o més comentaris que voleu fer des de la sala, que seran benvinguts. Bueno, jo volia dir una cosa mentre arriba, que en aquesta línia que dius, jo estic amb l'Òscar, jo en el tema, jo porto diferents, en el Calafell estic a un nivell a partir d'un cas que va generar molta problemàtica social, de tràfic de droga, als instituts, tal, es va començar a moure tothom perquè, bueno, escocia el tema, i llavors a partir d'aquí hem fet, bueno, un treball que hem mantingut en el temps gràcies a que, bueno, vam començar amb els tècnics i vam estar 1-2 anys i a nivell tècnic sí que anava funcionant, però a nivell de regidories ningú prenia ni a nivell de coordinació dels serveis socials ni d'ensenyament, i llavors vaig demanar l'ajuda al Robert i a l'Anna, i a partir d'aquí no començàvem de zero, però de zero i mig, no? Perquè tot el que havien fet els tècnics, doncs, com s'ho havia fet, bueno, havíem introduït a més gent, havíem de fer que tot es gestés des del principi perquè els nous participants ho fessin seu també, no? Al Vendrell estic a un altre nivell, no? Jo vaig demanar des que estic al Vendrell, he trucat a la porta 20 vegades de tots i ningú, gràcies a l'educador de carrer, treballàvem junts i no, ens ho manegàvem, però i no ens feia cas ningú, i a partir d'una necessitat d'un regidor per una història política, pues, va
va posar en contacte amb el director general de Justícia, a partir d'aquí va venir l'Anna, el Robert i tal, i a partir d'aquí ara, amb l'interès de... Hem de fer que els diversos interessos de cadascú dels que formem part d'allò sigui un, hi hagi un interès comú. I en el nostre cas de prevenció de treball amb els xavals, doncs un tema polític m'ho he de fer una mica meu. No? És a dir, i tant que és difícil, i tant, però i generar aquesta cultura de funcionament és, i altres territoris que porto com Torredembarra és que... ni parlar-ne de funcionar d'aquesta manera. Em refereixo que aquesta és la realitat. Sí, aquí hem parlat dels municipis en concret, jo porto més i soc des d'una visió més externa, bueno, des de la justícia, i veig que, bueno, que cadascú, en cada poble hi ha una manera de funcionar i és una mica esquizofrènic. Per exemple, des del rol del tècnic de medi obert i sobretot amb aquest objectiu que tinc jo de generar això en tots els pobles. És molt complicat, però això no significa que no s'hagi de fer i no hem de perdre l'esperança, està clar. O sigui, que algú ha d'estirar però un altre ha de seguir també i sempre trobem algú. Després arribem on arribem i ja està. Una coseta volia afegir. Clar, nosaltres no ens podem comparar perquè som molt petits, tenim 5.000 habitants, però bueno, igualment ningú diu que sigui fàcil i és molt important seure's tots els diferents agents que porteu o que treballeu al voltant d'aquest cas, perquè si no acabem amb una roda de casos d'aquest tipus que generen un cansament per tots els professionals i una frustració que no ens porta res, no? Llavors que ens hem de seure una, dos, tres vegades per aquest cas, no sé, les que facin falta. L'important és que poseu en comú tot el que esteu veient i pugueu reflexionar al voltant d'això. I que continua sent difícil, però és important fer-ho. Bueno, jo volia preguntar en relació a... des del desconeixement de la feina i segurament des del desconeixement de viure a un poble petit o una ciutat relativament petita. Moltes vegades es diu, no?, que en els pobles tothom sap tot del poble, de la gent, de què passa, què no passa... Com es viu també a l'hora de fer una mediació i de fer un canvi de perspectiva a l'hora de treballar? Si també és fàcil, no?, implicar la gent, tant el menor o el jove que està implicat, com a l'altra part implicada, si és fàcil trencar estereotips o no. I també quina possibilitat creieu que hi ha una metròpolis com pot ser Barcelona, amb moltes més associacions, amb molt més, que això en algun moment a molt llarg, pugui arribar a un mínim de comunicació entre tots o de feina conjunta. Bueno, qui ets? Digue'ns qui ets. Jo sóc l'Ester. No, però si ets policia, educadora, ens interessa des de quina perspectiva ens parles. Des de... Acabo d'acabar la carrera al setembre. Vale. No, perquè com que es presentava la companya que era Mossa d'Esquadra, una mica per ubicar-nos, no? No. Gràcies. Gràcies, Ester. Responc. Bueno, jo treballo en un poble molt petit, també de 4.000 i pocs habitants. Llavors, sí que és important el tema, és que és molt diferent un poble que una ciutat. I sí que aquí has de treballar molt el tema de l'estigmatització, de fer... Bueno, us explico, per exemple, una experiència que vam tenir, que és la que està al llibre, que és la d'art clandestí, que bueno, van haver-hi uns nanos que van fer una sèrie de grafitis, es van enxampar i tal, llavors es va fer una feina de reparació, no?, de pintar i tot, les parets que havien pintat amb pintura blanca. I clar, un dels aspectes que no volíem era agreujar que se'ls assenyalés, no?, perquè allà som molt petits, ens coneixem tots, ràpid sabem qui ha fet cada cosa i llavors el que vam pensar era aprofitar una neteja, una jornada de neteja que es feia al barri antic, al nucli antic, i introduir aquests nanos com a voluntaris, però en cap moment es va dir a ningú, doncs, que aquests nanos havien comès aquesta infracció, etc. Llavors sempre has de tenir molt en compte tot això i fer accions o fer precisament per no estigmatitzar ni culpabilitzar, perquè sabem que el sentiment de culpabilitzar no genera gaires bones reaccions, no? Sinó més des de la responsabilitat i des de, bueno, hi ha hagut un error, no? Aprèn d'aquest error i fes alguna cosa, construeix alguna cosa molt positiu, neteja el teu poble, no? Llavors sí que és un aspecte que nosaltres, per exemple, vam tenir molt en compte, perquè totes aquestes dinàmiques i aquests entresijos hi són, no? Però has de tenir-ho en compte i dir, bueno, pues, què faig? Com ho gestiono, això?
però sí que és cert que és important això. I de l'altre, no me'n recordo què era, però... Home, una cosa que té a veure amb Barcelona, la veritat és que jo no sabria contestar aquesta pregunta, més que res perquè, com deia abans la Sara, Barcelona és que és un monstre, no? I aquí hi ha recursos del tercer sector, el que vulguis i més, i la veritat és que no sé ni com s'organitzen aquí a Barcelona, sincerament. Nosaltres som més especialistes en pobles petits amb pocs recursos, que per això existim. Entre altres coses, aquest programa existeix justament per assessorar i orientar i donar suport en els pobles que no tenen gaires recursos i perquè puguin treure el màxim profit possible els tècnics que hi estan treballant de totes les àrees i de totes les institucions i que puguin establir una manera, una metodologia de funcionament que sigui en xarxa, si voleu, però realment on es respecti també les funcions i les idiosincràcies, no, de cadascú. Ara, respecte a Barcelona, és que no sabria ni què contestar a aquest tema, eh? Ja que preguntes per Barcelona, perquè Barcelona és molt gran, però també està feta per trossets. I el que potser el que tenen a Collbató o a Santa Cristina, que és una comunitat petita, amb pocs recursos, i en seguida es coneixen, sí que podem traspassar aquell determinat conflicte, aquella determinada situació, en una situació més micro. I sí que hi ha un missatge que val per tots, que és, sols no podem, continuarà sent difícil, però si ho compartim amb els que toca, i llavors si toca a Barcelona saber triar quines són les quatre persones en què has de treballar de forma conjunta, doncs aquí està la dificultat. Però les trobes, eh? Les lògiques. Jo, en respecte a Barcelona, és traslladar d'un poble a un barri. Llavors, en relació al rol, no és exactament el mateix, però en relació als barris petits o de la... de l'Estradàdio i tal, bueno, jo és que he viscut tota la vida a Barcelona i en el rol nostre del tècnic de medi obert, pues, és el fer aquest treball en el barri, amb els serveis socials del barri, l'institut del barri, amb la història del barri, i a més jugues amb l'avantatge del tema d'entitats de tercer sector, o sigui, i a més amb una gran mobilitat del xaval a través dels mitjans de transport, que això en els territoris tampoc ho tens. Llavors, clar, hi ha moltes més eines de moltes més històries. Això no vol dir que també hi ha una dificultat, perquè també som més, i per coordinar a col·laborar o tenir aquest mateix concepte tant a nivell tècnic com polític, doncs potser és més complicat, no? Però que evidentment es pot traslladar en la part positiva i negativa del poble i d'una ciutat. Mireu, si és gran, que aquí a Barcelona, per exemple, nosaltres ja fa uns anys que participem com a oients, que també ens hi trobem amb alguna gent que ve de municipis, amb unes jornades que es fan anualment d'un grup que es diu Interxarxes, que estan treballant a partir d'un districte, que ells han fet la xarxa amb un districte, concretament el d'Horta-Guinardó, i aquest grup ha fet un interxarxes per poder exportar, traslladar, per poder compartir tot aquest treball que estan fent en un districte amb la resta de districtes, no? I anar molt més enllà, extrapolar-los. Però respecte a altres temes, més enllà d'això que hem dit, no sé, potser passem, no sé si t'hem contestat, si hem una mica contestat la pregunta, però aquí tenim Olga, que ha fet aixecat la mà, aquí també, ara he vist que s'aixeca una mà per allà. Bé, jo sóc l'Olga, sóc tècnica de convivència i civisme de l'Ajuntament del Vendrell i volia comentar, no, que no és tant un problema de manca de recursos com de voluntats, no? I del que es tracta és de crear sinergies entre tècnics, entre administracions, entre cossos de seguretat, per tal d'optimitzar els recursos que ja tenim i doncs fer-los més eficaços i més eficients, no? Vull dir, i si anem per aquest camí i sumem esforços, jo crec que es poden aconseguir molt bones coses. Jo... Aquí també hi havia una paraula. Sí, a la mateixa, aquí. Jo volia comentar d'això, que sembla una tonteria, eh, el que diré, però de vegades facilita molt que aquesta coordinació, o sigui, que tu coneixis els professionals amb els qui parles per telèfon. Sembla una tonteria, eh, però jo ho he comprovat, que és molt diferent l'interès que... o com et respondrà una persona que has conegut per telèfon o que et dius, mira, escolta, em soc l'educadora, et truco per un cas, no sé quantos, que... si tu aquella persona l'has conegut en un entorn, bueno, professional, però inclús amb certa informalitat o amb un espai, com en respon? Vull dir que de vegades cal
dedicaré una mica de temps a, aquest, a establir una mínima relació, un reconeixement ja facial, no? Perquè hi ha una resposta molt diferent, no sé, jo és el que he vist. I és... Davant amb la pregunta. Hola. Sí, se sent? Sí, sí, digues. Jo volia dir una cosa, que encara que el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, el Josep Xavier, no està, però sí que m'he quedat amb una frase que ha dit que per mi és molt interessant després de tot el que esteu dient, que el límite del derecho viene dado por la ética. En realidad, lo que decía la compañera, la moza de Premià, pues yo estoy muy de acuerdo, ¿no? Porque luego a la hora de la verdad pues hay problemas. Da igual que sea en Barcelona, en Collbató, es igual. Estamos hablando de lo que decía Robert, de niños, de gente joven, de recursos. Todo esto, si lo trasladamos al ámbito humano, llega un momento en el que los derechos y obligaciones de cada cual dentro de su organismo transfieren un poquito... en cuanto a lo que podemos pedir y recibir los demás que no estamos en el ámbito. Por ejemplo, yo hablo ahora mismo desde la perspectiva de una madre de un adolescente. Por ejemplo, Óscar había hablado de los recursos del colegio, del instituto, tal. Bueno, pues en mi municipio se expulsa a los niños y además se les lleva una nota a casa y tal. Bueno, esa título, o sea, un poco así como un ejemplo, ¿no?, que pongo a colación de lo que decía Óscar. Y se les amenaza con que van a venir los Mossos. Si no me das el teléfono a mí, entonces llamaremos a los Mossos y a los Mossos se les da. ¿Desde qué perspectiva podemos ver eso los padres si luego vamos a un ayuntamiento y decimos, no, nosotros queremos la mediación? Bueno, pues venga usted dentro de 15 días, ¿entendés lo que quiero decir? Entonces, eso que decías a mí no me parece tan efectivo porque realmente no lo es, como decía la moza. Aquí tenemos una población que tenemos... tres coches de Mossos que van a 50 pueblos o a 3 o a 10 en un momento determinado y que a los niños no se les trata. Lo primero es la expulsión y después la mediación. Entonces yo entiendo que el orden aquí sí que es muy importante. Entonces hay que educar desde el centro del colegio, o sea, desde los centros educativos, al de la biblioteca, todo está muy bien, pero primero cuando el niño se levanta, se va al colegio, lo primero que hace es ir a colaborar con sus compañeros y en comunidad. Esa es la primera comunidad, porque el niño educado ya viene de casa, allí va a aprender, pero ¿desde qué punto? ¿Entiendes? Eso es lo que más, pues eso, ya que se crean comisiones a nivel escolares, o sea, intraescolares, de la comisión de estudios, no sé qué tal, no se crea el grupo de mediación y sí el de castigos, porque sí que están instaurados estos grupos en los institutos. Cada cop més la cultura de la mediació, o sigui, la mediació és una cosa que s'està extenent. En els instituts i en els centres educatius cada cop més tots tenen els serveis de mediació i inclús ara ja per normativa, pel funcionament de la convivència del centre, tenen que elaborar respostes correctores prèvies abans d'expulsar un noi. S'està incidint molt en aquest tema. Llavors els instituts s'estan sumant. És el que hem dit abans, també parteix molt de les voluntats de les persones i de les actituds que tenen les persones que hi ha al darrere de cada institució i cada servei. I no és fàcil, la cosa és un treball a poc a poc i lent. Nosaltres el que sí que hem observat, a l'inici nosaltres vam tenir la porta vetada des dels instituts i els centres educatius, perquè ells tenien por que deien, home, però ara sabreu quantes expulsions tenim i ens qüestionareu perquè estem expulsant els joves i els adolescents. Això ho vàrem haver de treballar. Però a partir de les nostres intervencions i el nostre treball, i l'institut veia que hi havia una resposta molt positiva tant per part del noi com per part de la família, ha arribat a un punt tal que el mateix institut ha fet un gir importantíssim en concebre amb com gestionar la conflictivitat, elaborar moltes mesures internes de mesures absolutament molt creatives, des de crear horts a dins de l'institut, mesures alternatives, o sigui, s'hi han anat sumant, no tothom, determinats professors, però això ja és un pas molt, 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 molt enllà. I entren en la cultura de la mediació i veuen la possibilitat que hi ha, inclús tenen una lectura molt diferent d'aquests adolescents i aquests nois que inicialment eren tatxats dels insuportables, els que hem d'expulsar, que no pot ser que continuïn vinint aquí... Passen d'aquest discurs de és que clar com els hem d'aguantar fins als 16 anys perquè això la llei està mal feta, canvien d'aquest discurs a començar a fer accions perquè veuen que això té algun resultat i això s'està fent i cada cop s'està fent més.
Sí. Però això requereix temps, eh? Jo també l'entrada a l'institut, bueno, em sembla que he trigat 5 anys a que em veiessin útil i que no em veiessin com una estranya que venia a qüestionar. Llavors això és un procés, eh? I s'aconsegueixen coses, eh? Però com a tot arreu hi ha gent que està oberta a una mirada més des de la mediació i tal, des del diàleg, i hi ha gent que no, que per més que intentis explicar, escolta'm, que això funciona, que això tal, té una manera de veure la vida o de veure l'educació o de veure el que sigui que mai costarà molt de que entri. Però és paciència i és cansat. però acabes, eh? Vull dir, jo ara, per exemple, a l'institut és fantàstic. Em saluden. Entro, em saluden. Quan tenen un problema, ostres, Olivia, tal, saps? Però al principi és que em giraven la cara. La comunitat educativa és molt tancada i depèn molt dels equips directius, perquè els equips directius poden ajudar molt o poden tancar-te la porta. I és un treball, tiquití, tiquití, però es pot aconseguir, sí, sí, de veritat. Sí, sí, perquè... Jo vull fer un apunt, però no des de la meva... Això que estem en una societat... No ens oblidem que tot això que estem fent ho estem fent dins d'una societat on no s'educa, on es castiga. Perquè si un gos, perquè no està, sí, o sigui, això és així i ho dic des de l'àmbit de la justícia. I des de la justícia moltes vegades un xaval no et ve a una entrevista, estàs a serveis socials i moltes vegades inclús la recepció em diu, però si ja t'ha faltat dues vegades, doncs per què no li dius al jutge ja que li posi un internament? Clar, dius, bueno, doncs rebentaríem el sistema. A més, en quin sentit? És el que deia el director general, no? S'ha demostrat que tallant les mans, vale? No deixen de... O els violadors amb el tema de la castració no deixen de poder fer una agressió sexual d'una altra manera, no? Llavors, clar, estem dins d'una societat amb aquesta cultura de funcionament. Llavors, clar, estem fent... Són parcel·les i a poc i bueno, si des dels professionals o els agents socials no comencem a canviar a poc aquesta cultura de prevenció, no només d'intervenció quan hi ha el problema, clar, que també és un tema de que la prevenció té resultats a llarg termini i no estan dins les legislatures polítiques i la intervenció més directa o de càstig doncs és com més immediatista, no? Però a llarg plaç no té seqüeles, no? Això no ho hem d'oblidar. No vull fer jo aquí ara un alarde, però pues, va, sí, no ens hem d'oblidar on estem. Hola. Sí. Hola, bon dia. Jo sóc Gemma García, sóc tècnica de prevenció de la Direcció de Serveis de Prevenció de l'Ajuntament de Barcelona i intervinc perquè hi havia algun dubte o alguna pregunta de sobre com estava organitzada la intervenció amb joves i amb els temes de prevenció dintre l'Ajuntament. Nosaltres tenim una direcció central, diguéssim, però tenim 10 tècnics a cada un dels 10 districtes que, com molt bé apuntàveu des de la taula, estem partits en petits pobles, però petits pobles que, per exemple, l'Eixample té més de 300.000 habitants. Vull dir, l'Ajuntament de Barcelona doncs, està donant servei a més de 2 milions de persones, dividides en aquests 10 districtes. D'aquests 10 districtes tenim, des de la Direcció de Prevenció, adscrit un tècnic de prevenció que fa aquestes funcions d'aglutinar totes les intervencions que es fan amb estratègies de mediació, de prevenció i d'aproximacions més socials amb els diferents persones o col·lectius que ho necessitin. Els tècnics aquests de prevenció estan dintre d'un equip que és de la Direcció de Serveis al Territori i a les Persones, en els que comparteixen l'espai i el treball i per tant els programes d'intervenció amb tècnics de joventut, d'educació, de serveis socials i de la resta d'àmbits que corresponen de serveis a les persones. Els tècnics de prevenció també són els que tenen habitualment el contacte, dic habitualment perquè el tenen d'una manera permanent i constant en el temps, amb els cossos de seguretat i són els interlocutors, en aquest cas, també dels instituts i els centres educatius a través de protocols d'intervenció que es fan de resposta a les incidències de qualsevol mena, diguéssim, que hi pugui haver en els centres educatius. Participen doncs, des de les qüestions d'absentisme escolar,
des de les règims disciplinaris i qualsevol altre element que pugui servir d'atenció o de control o d'ajut a un nano en concret o a un col·lectiu en general. Només era per si algú necessitava aquest tipus d'informació, doncs que des de la direcció de serveis la podem facilitar. I una altra cosa, fa més de 20 anys que treballem amb la direcció de Justícia Juvenil fent el suport a l'execució de mesures tant de mediació i reparació com de PBCs, de prestacions de serveis en benefici de la comunitat, i des de fa, no sé, em sembla 2007, també amb adults, l'execució de sancions amb adults, de treballs en benefici de la comunitat. Gràcies. Jo puc fer una pregunta a la sala? Sí. En aquesta línia del que explicava aquí la companya, a part de les mesures aquestes de CBC i TBC, que són com coses molt concretes, que busquem recursos i donar suport i conveni, és com relativament fàcil. Més enllà d'això, quan estàvem parlant d'un treball més de, tot i formar part d'institucions diferents, organigrames diferents i rols diferents, aquí a la sala hi ha diferent, ho dic pels que conec, del meu àmbit, tècnics de medi obert, que sé que han treballat a Barcelona o que estan treballant a Barcelona, i tècnics d'assessorament també, però els que estan al territori són els de medi obert. M'agradaria, algú treballa en aquesta línia més com la representació del que s'estava parlant aquí en aquests pobles dins d'algun barri de Barcelona? Tenint en compte l'aprofitament d'aquests 10 tècnics de prevenció que hi ha per districte, més el tècnic de medi obert, més els serveis socials que hi ha, més els tècnics d'ensenyament, més bueno, tot el que hi ha en els districtes. La meva pregunta va pels tècnics de medi obert perquè els conec, i si hi ha tècnics de barris de Barcelona i poden fer algun apunt. Ho dic, jo no vull aquí ara generar, ho deixo com a reflexió real, del que es pot fer i del que realment fem amb tot el que tenim, i després diem que estem saturats, que jo no dic que no sigui així, que ens falten recursos, però jo vaig començar a treballar en una entitat sense ànim de lucre on no hi havia recursos de res i feien un munt de coses i no era època de crisi de bon rotllo, eh? Alguna intervenció més? A la taula? A baix? Dos. Sí, jo volia fer una pregunta bueno, bastant concreta respecte al tema de la taula, que són els límits d'intervenció amb joves. ¿Vale? I en relació amb un cas molt concret que nosaltres tenim d'usos d'espai públic i les conseqüències que això té, doncs, bueno, convivència, civisme, etcètera, etcètera. No? Bueno, em presento abans de que em fotis bronca. Em dic Aitor, tècnic en integració i mediació comunitària. Ara hauria de dir tècnic en acollida i mediació comunitària a l'Ajuntament de l'Hospitalet. Gràcies. De res. Llavors la qüestió és aquesta, no? Aquests límits. O sigui, més enllà dels límits doncs, això, polítics, de disseny institucional i d'egos, que són al mateix temps els límits del treball en xarxa, ens trobem amb límits contingents a l'adolescència, bàsicament construcció de la identitat, a les relacions de sociabilitat, etcètera, etcètera. No? Llavors, el nostre problema, que l'enfocament que nosaltres hem volgut donar amb això, amb aquest conflicte d'usos a l'espai públic, és una perspectiva comunitària, bàsicament, no? Doncs fem una diagnosi d'evolució participada, etcètera, etcètera. No? Quin és el problema? Que a l'hora de contactar amb aquests joves, que al mateix temps focalitzen el conflicte a l'espai públic, no? Un grup de joves entre 15 i 20 anys, de diferents procedències, etcètera, ens trobem aquest problema de que no els podem incloure per participar. Llavors, el límit que jo trobo i que ens trobem i que genera frustració, com deia abans la Berta, moltes vegades, és com punyetes arribem a aquesta gent, o sigui, no podem crear els vincles. I ja no m'importa la confiança, si només volem que participin en l'espai aquest que estem creant perquè puguin dir la seva, no? O sigui, perquè també és el dret a la ciutat, el dret a poder jugar a l'espai públic. No? Però ells ni tan sols ens volen escoltar, i hem fet això, o sigui, totes les línies que dèieu, no? Intervenció socioeducativa a nivell social, doncs hem anat a aquest espai informal, hem anat als espais d'oci, hem anat directament al lloc on estan jugant, hem parlat amb ells no sé quantes vegades, bueno, et donen l'esquena ni t'escolten, els hem convidat a diferents puestos, a diferents formats, etc. Els hem ofert tots els catàlegs de serveis de l'Ajuntament disponibles,
ni caso, no? O sigui, no hi ha manera. O hem treballat també els diferents àmbits, no només amb els joves, també a la família, també amb la comunitat, comunitat que està vinculada també a diferents grups organitzats de joves. També a nivell educatiu, amb les escoles, hem generat el projecte de patis oberts perquè vagin a jugar als patis oberts. També a les escoles hem fet tallers i xerrades de convivència i civisme a l'espai públic. O sigui, hem fet ja, i som creatius, t'ho juro, ho intentem. Però és això, o sigui, ni sent creatius ni estant-hi molt de temps per crear aquest vincle som capaços. No? Llavors hi ha aquests límits de treball amb adolescents que no sabem ja com treballar. Jo personalment no sé ja com treballar. I era per veure si ens podíeu donar algun consell. Perquè... jo et diré, a veure, que i a mi em sap molt greu que se senti com que he fotut una bronca. Perquè... perquè aquest no és l'estil, el que passa és que mira, a vegades et surt un to de veu. Aviam, només i aquí no et donarem amb una vareta màgica totes les solucions, però hi ha una cosa com a educadora que sempre em surt, a cada jornada ho dic, no? Perquè jo vinc d'un camp on jo sóc educadora social i després hi ha tota una evolució al llarg de molts anys, no? Hi ha un pas previ, hi ha un pas previ. Quan nosaltres parlem de vincle, quan parlem de relació, quan en la meva època es parlaven d'educadors de carrer, no era una cosa insignificant, era una cosa absolutament primordial. Treballar al carrer i conèixer els nanos des que són petits, des que van a primària, des que tu no ets una persona estranya que arriba ja i que se'n va... No, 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 sinó que tu formes part, o el grup d'educadors forma part del seu paisatge, perquè els veuen a l'escola, perquè els veuen pel carrer, perquè ja hi ha un local on venen i els ajuden a fer deures, o els ajuden a fer titelles, o un dia els porten a una excursió, etcètera, etcètera, etcètera. Això fa que quan tinguin 20 anys aquest problema no el tinguis. Això fa que quan tinguis 20 anys alguns et posaran i et diran mira, tio, a mi esto no hay paso, no, de tu rollo. Però clar, si tu hi arribes quan ja tenen 15, quan ja tenen 20, tu ja pots ser tot el creatiu que tu vulguis, pots ser el més creatiu que tu vulguis. La creació universal és que pot ser tan creatiu com esteles n'hi ha, és que ells no els interessa, t'interessa a tu. Si són els teus interessos perquè ells participin en coses que tu has pensat, i no és una crítica, és una realitat, és una realitat, perquè ens ha passat a nosaltres. A mi quan era jove i em volien ficar en un projecte que jo ni el veia, i tu ara vienes aquí con este rollo, tio, què dices? Amb lo bé que estic jo, amb les meves col·legues aquí, escoltant aquella música que a tu no et mola. Dius, ara que me vienes a contar, no? I quan jo tenia 10, 11, i llavors tenia una col·legueta allà que em feia el que diuen ara bullying, que ha existit tota la vida, però que t'assetgen, et diuen coses i et sents com una merda allà en un raconet, quan no hi havia ningú amb qui jo pogués parlar. I ara quan tinc 15, 16, que ara voy de dura por la vida, ara vienes a decirme, venga, va, tia, ven, que som enrotllats. A veure, és una caricatura el que estic fent. Soc molt conscient, Però no hi ha més secret. La prevenció s'ha de començar de molt a baix. Amb el Robert hem visitat municipis fins a 79, com deia el nostre director general a la inauguració, on tenien, per exemple, centres oberts o esplais que els han tret perquè algun il·luminat, i ho sento molt pels polítics, perquè jo com que no sóc mai políticament correcta, ho sento, van arribar, van ficar la tisora i van dir «Ah, és que això és un gueto!» I van fotre el centre obert i el van tancar. I 5 anys després tenien problemes als carrers. I dius, i ara què fem? Tenem vandalisme. Ai, inseguretat ciutadana. Ah, i el centre obert, on el teniu? Que ja es veien nanos, famílies, no sé què, hi havia educadors, hi havia vincles, s'estaven treballant coses. Ah, potser l'hem de reobrir. Pues potser sí, heu de fer quelcom per evitar que després tingueu aquests nanos al carrer avorrits, muntant-la, no? Llavors, no et direm què és el que has de fer, però jo, professional que porta ja molts anys de trajectòria, diria hem de començar abans. Hem de començar molt abans. Jo els educadors de carrer els trobo a faltar. Ara tinc alguns municipis amb els que col·laborem que comencen a retrobar-se amb aquest enamorament del treball de carrer. Dius, per fi, tornen a enamorar-se, no? D'estar allà al carrer. Pel que sembla, als polítics els sembla que estem allà no fent res.
Després ens il·lustraran els tres ponents que tenim a la propera taula i ens parlaran també sobre aquest tema que tenim aquí el Jaume Fonis, que és un excel·lent especialista, no?, en la matèria. No? Però sense avançar-me amb el que ell pugui dir, jo crec que la solució no està quan ja tenen 20 anys, o 16 o 17, que segur que també es poden fer coses, eh? Segur que també es poden fer coses, i s'ha de continuar a ser creatiu. Però jo crec que s'ha de començar molt més abans, molt més abans. I el tema del vincle és que és primordial. Però si a mi no em coneixen de res, per què s'han de vincular amb mi? Per què? Clar, jo... Digues, hi ha una paraula més i, donem, i hem d'introduir l'altra taula, eh? Jo amb això et diria que potser escoltis una mica més, val? Perquè, perquè t'estan dient que no volen participar, clarament, crec jo, eh? O sigui, que no volen utilitzar l'espai. I per què l'han d'utilitzar si no volen? Ah. Saps? De vegades han, o sigui, han de ser participatius, han de ser tal, i potser no és el seu moment de participació. Jo vaig... Bé, doncs potser és el moment de que quan vingui la Guàrdia Urbana i els hi foti una multa, potser comenceu a fer vincle a partir d'aquí. Tot s'ha de deixar el seu moment i el seu procés. Jo recordo, jo vaig estar treballant a Terrassa, de dinamitzadora de carrer, i també no, ens plantejàvem sortir al carrer i què t'agradaria fer, i que no sé què, no sé quantos. Doncs al final és que els joves és un món, vull dir... No pots planificar gaire ni preveure gaire. No? Al final el que va resultar fantàstic va ser que vam agafar un esplai que havien deixat tal, el vam remodelar entre uns quants nanos i tal, i allò es va obrir i eren, vam ficar uns sofàs, vam ficar... I llavors els nanos van començar a passar per allà, sense, ei, vols fer tal o vols fer... Pum, pum, deixar passar, i vincle, i pum. I al final era el recurs de tota Terrassa que passava més gent, perquè no estaves intentant fer-los fer el taller de cuina, el taller de no sé què, sinó que a partir d'allà, de que van començar a passar i venien cada dia era un lloc de referència on està, únicament està. A partir de llavors, llavors ja vas començar a... Ostres, et molaria fer jo no sé, hip-hop o el que sigui, grafitis, tal, i llavors a partir d'allà es van començar a muntar altres històries, festivals, però... Escoltem, i no intentem fer, no? Perquè sembla que com a educador, si no fem, no estem fent res i no és útil la nostra tasca. Deixem que estiguin allà, deixem que s'apropin, estem allà. Moltes vegades no cal res més que veure'l cada dia a la plaça i potser trobaràs un dia, un moment, una excusa per entrar. Perquè jo crec, sincerament, que... No costa gens fer vincles amb els joves. O sigui, tenim molta por i sembla que el jove és un món tancat i no sé què, però i al principi jo anava amb molta por quan vaig començar a treballar amb joves. No? Ostres, ara sí, jo si estic pel carrer i els hi vaig a... Jo vaig començar amb el tema de prevenció de droga, sexualitat i tal. I si vaig allà i sense cap... Pues, la resposta era superbona. Volien parlar, volien... I es pot fer, es pot fer. Sí, sí, sí. Sí. Has de trobar la manera, però sí. Jo crec que és el moment de despedir la taula, de donar les gràcies als nostres col·laboradors aquí i donar pas a la taula següent, que ara tot seguit introduirem abans que s'aixequi ningú. Passeu a l'altre costat i el Robert que vingui aquí al costat meu. Moltes gràcies. Voy a passar el vídeo de presentació del que serà és un petit tastet. Per introduir aquesta elaboració que és absolutament professional, només dir-vos, a part de que estem molt contents d'haver pogut arribar fins aquí, que a la taula següent tindreu el Jaume Funes, tindreu el Raül Calvo, que ja ha arribat, el Jordi Palou també, que ens va dir que potser tindria problemes per arribar exactament a la una, però bueno, ja començarem la taula i ja s'anirà ell afegint. I ja us la presentarà el Jesús Martínez i és un espai de conversa, tertúlia, entre tres persones que saben molt sobre adolescents, sobre conflicte i sobre mediació. Mediació. Nosaltres en aquest llibre li hem dit més enllà de la mediació.
més enllà o més ençà, no sé si li hauríem de dir d'aquesta manera, i li diem més enllà quan encara estem en una societat on la paraula mediació, la cultura de la mediació ben arrelada, no podem dir que hi sigui. I la prova alguns dels comentaris que han sortit aquí a la taula. Diem més enllà quan els que practiquem la mediació, els que la practiquen, han viscut en primera línia el seu poder per transformar dinàmiques nefastes de relació i sabem que genera molta convivència. Però nosaltres li hem dit en aquest llibre més enllà de la mediació. La mediació, sense voler donar una definició reduccionista del que és, diem que és una eina que utilitzem en un procés estructurat quan el conflicte està servit i les parts implicades tenen una voluntat d'afrontar-lo i que aquesta situació, ajudada per un tercer, que és el mediador, pugui, des del diàleg, desembocar potser en que hi hagi una millora. No és una definició segurament molt, jo diria, aprovada per tots els especialistes, però crec que estan els ingredients bàsics, no? Per nosaltres faríem subratllats en eina, procés, reflexió, voluntarietat, la confiança, l'escolta, l'estar, el diàleg, acaba d'arribar el Jordi Palou, que bé. I diàleg és per nosaltres la paraula absolutament clau, és el leitmotiv, el que ha marcat el camí i que dona sentit a aquest treball que avui us presentem. El diàleg és la condició perquè es puguin donar processos d'aproximació, de col·laboració, d'intervenció educativa, etc. etc. Dit això, us volem passar un petit tast que no és qualsevol cosa del que hem d'agrair a les persones de Collbató, especialment a Olívia, que ha estat l'encarregada de coordinar aquest projecte, aquest petit book trailer, que és un vídeo d'un minut i mig que veureu, és una elaboració absolutament professional, a nosaltres ens ha deixat molt impactat i si apagueu els llums els passo tot seguit. Gràcies. Tenim so? El so? Espera, que em trec. Us deixem ara, no sé si esteu tan impactats com estàvem nosaltres, però us deixem ara amb el,
amb la segona taula que us la presentarà a Jesús Martínez. Molt bé.